Distingides autoritats, membres del jurat, estimat públic, abans que res, vull agrair l'existència d'aquest premi que cada any converteix la capital de la Marina Alta en la capital de la recerca sobre la cultura popular dels valencians. Només amb institucions que potencien la nostra cultura, amb estudiosos que l'estudien i amb editorials com Edicions de l'Orient que publiquen els seus treballs, és possible recuperar i dignificar una cultura. Una cultura, la nostra, que ha patit i que ha sobreviscut, que és rica i brillant, però que sovint és la gran desconeguda dels valencians. Igual que els conjurs es formulen a mitjanit, potenciar la nostra cultura només és possible amb nits màgiques com aquesta nit. En segon lloc, vull agrair als membres del jurat la seva decisió. Han demostrat un gran encert i una gran saviesa. Quan acabi l'acte, concretaré l'oferta de fer-los arribar un pernil de pota negra alimentat amb bellota. Finalment, vull parlar-vos de l'estí. Si creguera en l'estí, ara es contaria que mon pare va estudiar al convent dels franciscans de Benissa i que cada estiu de la meva infantesa jo venia un dia a Dénia i a Calp i les aigües de la mar brillaven als ulls de l'infant que jo vaig ser. Si creguera en l'estí, es contaria que de la Marina és el dia Bernat Capó, el gran coneixedor de la cultura popular dels valencians, i que Bernat Capó era el nom d'un premi de passes del qual jo solia veure a la llibreria 3 i 4 de València, en la meva adolescència. Un premi que somiava a guanyar un dia. Un somni molt llunyà per a l'adolescent que jo vaig ser. Si creguera en l'estí, pensaria que tot m'ha portat així. Mon pare, Benissa, les visites d'estiu, el nom de Bernat Capó en aquelles bases... Però pot ser siga cosa del déu únic en què creia Ramon Llull, o de tots els déus romans de la vella Diània, o pot ser no hi ha déu, com diu Stephen Hawking, i que tot això siga sols una cadena de solitat i un error del jurat. Siga el destí o siguin els déus, a qui sí doni gràcies és a vostès per la seva presència i aquesta nit i aquest premi. El vaixell ha plegat la vela, les hores del treball han valgut la pena. Aquesta nit serena és el millor destí per al llarg camí. Moltes gràcies.